I a tot el món ja són més de 3.200.000 els casos confirmats de Covid-19 per les autoritats sanitàries de 185 països. Les persones recuperades ja arriben al milió, mentre que el nombre de morts supera els 227.000. El Regne Unit, amb poc més de 26.000 casos, ha superat en les darreres hores Espanya en el nombre de víctimes mortals pel coronavirus. Les autoritats sanitàries britàniques defensen que l'increment de més de 4.000 persones mortes en les darreres 24 hores no es tracta d'un increment sobtat, sinó el fet que s'han inclòs per primera vegada els decessos en coronavirus fora dels hospitals, principalment de víctimes a residències de gent gran o en domicilis particulars. D'aquest increment, 765 serien els morts en hospitals, una xifra ja de per si molt superior als 360 comunicats dimarts o als 413 de diumenge. We need to view this Necessitem veure aquesta epidèmia a llarg termini, i això té un llarg camí per recórrer. Soc molt cautelós sobre publicar, i ho he dit una vegada i una altra, aquesta classe de números absoluts, perquè podria variar de manera molt diferent en els pròxims mesos, fins que tinguem una sortida clara. En menys de 24 hores, el Regne Unit ha esdevingut el tercer país del món amb més morts declarats per la pandèmia, superant Espanya i apropant-se a Itàlia, que amb 27.682 continua sent el país d'Europa amb més víctimes per coronavirus. Per països, els Estats Units són el principal focus de la pandèmia, amb un terç dels casos a escala mundial. L'estat de Nova York és el que viu la situació més dramàtica. Un exemple del col·lapse per l'alt nombre de morts per coronavirus és la troballa en les darreres hores de centenars de cossos en estat de descomposició dins camions de lloguer per a mudances enfront d'una funerària. La policia de Nova York ha obert una investigació després de rebre denúncies dels veïns per la mala olor. Un portaveu de la funerària ha explicat que a causa de la quantitat de morts per la Covid-19 s'havien quedat sense espai a l'interior de l'establiment. Hospitals i funeràries estan utilitzant camions refrigeradors durant la pandèmia per mantenir els cossos en bon estat, davant la impossibilitat de poder enterrar-los o incinerar-los. La crisi del coronavirus també s'agreuja al Brasil, que amb prop de 80.000 casos confirmats ja ha superat a la Xina en nombre de morts, amb 5.513, i amb els hospitals d'algunes regions desbordats. I d'ahí? Lamento, què faig aquí? Jo sóc messias, però no faig milagres. El president Jair Bolsonaro es renta les mans i responsabilitza de la situació els governadors i batlles del país.